avui des del racó una novel·la per a lectors de 9 a 99 anys. L'embús, d'Adrià Pujol i Cruells, amb il·lustracions de Laia Pàmpols. La Matilde té 11 anys i està molt contenta perquè avui marxen de vacances tota la família amb la seva nova furgoneta, que li han posat per nom Paquita, i està preparada per anar tot un mes viatjant per França. Té de tot: cuina, taula i nevera i també llits. Com sempre no poden marxar tan aviat com voldrien, i quan arriben a la frontera hi ha cua. Bé, una mica més que cua. Ens trobem en un embús fenomenal, tothom està parat, no cal posar-se nerviós, i la Matilde aprofita per començar el seu diari de vacances, i la seva imaginació ja no es pot aturar. Aquell grupet d'amigues que han baixat del cotxe i no paren de xerrar són, evidentment, les quatre fantàstiques. En un altre cotxe trobem la família Blava, tots quatre vestits de blau. I els vellets d'un altre cotxe, la parella arrugada, tenen molt clar el seu objectiu: missió comprar, anant al poble proper a buscar pa i què viures. Els dies aturats a l'autopista van sumant experiències superdivertides i interessants. Les actuacions del noi guapo amb la seva guitarra, la botigueta que munten com a punt d'intercanvi. Tot plegat ens porta cap a una nova manera de viure, sobretot quan s'han anat esgotant les bateries dels mòbils i així tornem a veure tot allò que tenim al voltant. Una novel·la per a joves i adults amb molt d'humor i un toc d'actualitat sensacional. El llibre ideal per llegir al cotxe tot marxant de vacances. Fins aviat.